Mira tú. ¿Cómo va el entreno? Dáste-nos. Explica algo. ¿Com estàs? Ara dic collons. Com portes? Bé? Molt bé, tio. Dos colls? Venim d'allà d'aquell coll, coll de la picada. Jo no sé. D'aquell d'allà. No sé, el tercer coll que hem fet. Aquí tenim al fons el pic Forcanada. Mireu que guapo. No veus aquest forat de vid? Sí. Aquí tenim els plans de l'Aiguallut, amb el forat d'Aiguallut, que passa l'aigua cap a l'Artiga de Lin, i aquí tenim tot el glaciar de la Neto. Aquí podem veure, a veure si ho veiem, el refugi de la Renclusa per anar a fer la Neto. Hem sortit de França, hem passat per la Vall d'Aran i ara estem a Aragó.